Bona tarda. Ara amb aquesta presentació tan fantàstica i molt general passarem a un tema molt, molt específic, de la panoràmica a un detall. Abans de començar, volia agrair, com que he tingut el plaer de treballar-hi, volia agrair tot l'equip de l'Institut de Paisatge Urbà de l'Ajuntament de Barcelona, que és una gent molt pencaire, molt apassionada i que és fonamental per organitzar tot això, juntament, evidentment, amb el comitè científic. I bé, com deia, parlaré del cas específic del Cercle Artístic de Sant Lluc en relació a l'identitat nacional, amb un parell de premisses, una pot ser òbvia, pas d'aquí segur, però també pels altres si feu, són diferents edicions que veniu aquí, que quan parlem d'identitat nacional estem parlant de Catalunya i no pas d'Espanya. I la segona és que el catalanisme de Sant Lluc, que comença des d'un principi del naixement de l'identitat, va vinculat amb altres temes d'estètiques i de catolicisme, que s'entrellacen tan profundament que van molt junts en la definició del que és Sant Lluc. En parlo amb més detall a l'article, aquí ho esmentaré només volant. I doncs aquesta entitat neix l'any 1893, estem en el moment de l'auge del modernisme, però també de la definició política del catalanisme, que ja s'havia definit d'una manera molt clara com a moviment cultural a partir de la Renaixença, però que ara comença a agafar una forma política més clara. I el Cercle Artístic de Sant Lluc neix com a separació de part d'alguns artistes, aquí en veiem alguns, l'arquitecte Enric Sagnier, el dissenyador Alexandre de Riquet, l'escultor Josep Llimona, que es volen diferenciar de l'associació ja existent d'artistes a Barcelona, que era el Cercle Artístic, on hi havia artistes, entre elles hi veiem aquí en un retrat a quatre mans, Ramon Casas i Santiago Rusiñol, uns artistes que tenien unes actituds bohèmies laiques i que defensaven un art per l'art que no era la que volien els socis de Sant Lluc, perquè justament vinculat amb el tema nacionalista volien un art compromès amb diferents ideals, entre ells l'ideal, un ideal de país. El que sí que aquesta diferenciació, aquí ho diré només de volada, ha fet durant molt de temps identificar aquests artistes com no modernistes, tot i que aquí en podeu veure alguns. Jo diria que no és ben bé aquí que se situa la diferenciació, perquè a Sant Lluc trobem artistes com l'arquitecte Gaudí, que aquí veiem entre els socis, amb la bandera, l'estendard dels socis, Alexandre de Riquet, escultors com el Miquel Blay, el Josep Llimón, l'Eseu Viarnau, mestre de les arts decoratives, el vitraller Rigal, el joier Masriera, el ceramista Serra, el moblista Gaspar Omar, doncs artistes que s'expressen amb un llenguatge estètic modernista però amb uns ideals diferents. I la figura clau per definir d'una forma escrita aquestes idees diferents és el primer conciliari que trien per assessorar l'entitat, el clergue i intel·lectual Josep Torres i Bages, que l'any abans de la fundació de Sant Lluc ja havia escrit un text fonamental del catalanisme, la tradició catalana, on descrivia un model de Catalunya arcaica i pairal, bastant idíl·lica, basada en les idees de Sant Tomàs, una Catalunya on qualsevol persona havia d'ocupar un lloc ben definit dins d'un organigrama diví, entre ells els artistes. Doncs els artistes també d'una posició privilegiada, però dins submesos a l'ordre de vi, eren evidentment molt diferents dels artistes com Ramon Casas i Santiago Rusiñol, que treballaven per l'art per l'art. Doncs Torres i Bages va definint des d'un bon principi els trets de Sant Lluc, hem dit catolicisme, l'entitat està advocada al sant protector dels artistes i un ideal molt clar de país. Però són els anys de catalanisme incipient, per tant hi ha algunes petites contradiccions. Per exemple, el primer estatut es realitza en castellà, que era un fet bastant comú aleshores, la documentació oficial sempre era en castellà, solia ser en castellà, però de seguida veiem que el que serà bastant després
el president de la Generalitat, l'Eric Prat de la Riba, es critica d'entrada i explica, dius, ja, parlant de Sant Lluc i de la fundació de l'entitat, dius, llàstima que tractant-se d'un centre quasi associat sense immensa majoria ha donat proies de ver amor a la terra i després d'una sessió inaugural que va prometre molt per a la causa de la regeneració artística del Principat, doncs una Catalunya entesa en sens allargada, diguem-ne, a l'establir els estatuts hagi tingut d'anar a aura en una llengua forastera a l'oficial imposada a Catalunya. O sigui, veiem que és molt clar que l'actitud inicial de l'entitat és una actitud catalana, però amb elements, o sigui, en la qual l'ús del castellà no encaixa, segons explica Prat de la Riba. I de fet hi torna l'any següent, o sigui, és una lluita que té molt clara, perquè torna a insistir, perquè doncs els simpàtics socis del Círcul de Sant Lluc, tan enemics de convencionalismes i artificis, no acabem amb la ridícula convenció de batejar en castellà un centre que obre, que pensa i obre la catalana. Doncs veiem que hi ha una idea ja molt clara de que hi ha una manera d'obrar que és a la catalana i que Sant Lluc assoliria aquesta manera de treballar, de pensar, de treballar i de fer la tasca artística. Quin és aquest catalanisme? Bé, des del principi és un catalanisme que voldria tenir una acció política, però encara no té, és més aviat romàntic. Ens ho explica el comentari que un dels socis, el Joaquim Renard, posa a prop de la fotografia que retrata els socis de Sant Lluc tornant d'una manifestació que de fet és una manifestació política, era una manifestació contra el tancament de la revista La Renaixença. I com comenta aquesta foto dels socis tornant de la manifestació amb el típic barret català, es retraten, però diu: no fou precisament manifestació de seguici, sinó alegre passeig per les nostres rambles, el jovent que ho fa amb barretines, talment com un camp de roselles mogudes pel vent. Hi havia el punt de qui portava la barretina més posada. Tot plegat era ben innocentó. O sigui, veiem que hi ha una voluntat de catalanisme, però més aviat és un catalanisme encara romàntic. I romàntic i fins i tot folclòric, perquè el tipus de Catalunya a la qual es remeten és una Catalunya encara hereu d'idees romàntiques, de Verdaguer, i doncs el Dionís Baixera, molt més endavant, recorda què era el que feien per decorar la seu social a motiu de la festivitat de Sant Joan. I ens recorda la sala de classe, i veiem les fotos que ho comproven, la sala de classe transformada en una cuina patriarcal catalana pagesívola un any, un altre any en una improvisada plaça de Poblet Muntanyenc, amb sos porxos i típics carrers inspirats en els porxos de la plaça d'Arbúcies, en els típics carrers del Poblet Pirenenc de Caralp, en un jorn de festa, amb les seves cadenetes de paper de colors per sostre i amb les seves enramades busquetanes. Doncs veiem que busquen aquesta identitat en el paisatge, amb uns valors molt així, molt tradicionals, muntanyes, rius i sentiment, molt de sentiment. Aviat però sí que entenen que han de convertir l'acció de manera més concreta en un projecte que sí que portin, que sigui una tasca més operativa. I veiem que el salt el fan quan l'any 1896 comencen a concebre la presentació de l'art com una eina que pot oferir una imatge de país. El 1896 contacten, en un moment en què les institucions no estan realitzant una tasca d'aquest tipus, contacten amb col·leccionistes privats i creen una grandíssima exposició d'obres particulars catalanes medievals, retaules, peces en col·leccions privades que no es podien exposar, això per inèrcia de les institucions, i que Sant Lluc proposa com una manera de donar cabuda a un art específic d'un territori concret. I de fet veiem que és a partir d'aquest moment que Ramon Casellas, que era un crític molt important que defensava l'altra banda del modernisme, els bohemis, el Casas, el Rossinyol, a partir d'aquest moment
sí que comença a suportar els artistes de Sant Lluc, perquè individua que són l'entitat, el col·lectiu que pot propulsar l'art del país, fer escola catalana d'art a través de l'art antic, però també a través del nou art que propulsaven els membres de l'entitat. I el fet que l'art expressi d'alguna manera el caràcter d'un lloc ens ho remarca també, segons el punt de vista dels artistes de Sant Lluc, ens ho remarca també el propi Alexandre de Riquer, en un article que ens ha, agraeixo al Pau Medrano que m'ho va indicar. Alexandre de Riquer, entrevistat des d'un diari madrileny, explica com és que el modernisme està tan desenvolupat a Catalunya i molt poc a Madrid, com a motivació es remet al caràcter català. Explica: el espíritu catalán está preparado para toda clase de transformaciones. El castellano está encerrado en su concha, contento de su hermosa tradición, pero solo les queda la tradición. O sigui, queda molt clar que hi ha com una identitat molt diferenciada entre la resta d'Espanya i Catalunya, i que a través de l'art aquestes diferències es poden expressar d'una manera molt, molt evident. A partir d'aquest moment veiem que no hi ha cap activitat d'aquest col·lectiu que recull diferents artistes, més de 200, que per l'època eren en poquíssims anys més de 200, no hi ha cap activitat de l'entitat que la premsa no ressenyi exaltant aquest aspecte català. Per exemple, l'exposició col·lectiva de l'any 1899, que va ser promoguda amb aquest cartell de Riquer, que és un dels més coneguts i que ha donat la imatge corporativa de l'entitat durant molt de temps. Comentant aquesta exposició, la premsa explica: en aquesta associació d'artistes hi han aplegats dos mestres i els joves que treballen amb constància i unit perquè una mateixa idea se'ns ha propagat, se propaga i se propagarà, ajudant Déu la fe, l'aspecte catòlic que ja hem indicat, però també l'amor a la pàtria i l'art de Catalunya. I sempre l'art que es produeix és un art català i patriòtic, evidentment, patriòtic de Catalunya, no pas d'Espanya. I que aquesta tasca dels artistes de Sant Lluc anés molt més enllà de la tasca estètica ho evidencia el fet que el promotor d'aquests trets identitaris, que havia estat el consigliere Torres i Bages, quan ja se n'havia anat de Sant Lluc, perquè havia estat nomenat bisbe de Vic, envia als artistes una carta indicant-li que, si us plau, a Sant Lluc procurin estar quiets i fer molt d'oficis, i no ficar-se en el que no és objecte del círcul. No cerquin la popularitat, facin la seva, és a dir, d'artistes i no de patriotes. I endavant. Abans deien que tothom volia arreglar Espanya, ara hem de dir que tothom vol arreglar Catalunya, i quan tothom vol arreglar una cosa és quan aquesta queda més desarreglada. Doncs veiem que, tot i que havia sigut ell mateix el primer propulsor de la tasca política, la tasca compromesa dels artistes, quan veu que la cosa s'accentua d'una manera molt evident, és el primer a demanar menys implicació política. Què passa? Que ara estem ja en el tombant del segle. En pocs anys la situació política ha canviat radicalment. Aquest catalanisme polític que començava a néixer ja en un any veurà la presència de polítics catalanistes dins del Parlament espanyol. Per tant, no és un moment en què els artistes se sentin còmodes deixant aquest paper, tot el contrari. S'hi volen implicar molt i molt més. I, de fet, tornem a veure com qualsevol exposició que es presenta dels artistes és resaltada a la premsa amb aquests trets de catalanitat. L'Alfredo Piso, soci, per tant, un crític d'art de part, però al mateix temps ens indica quina era la postura que volia assumir Sant Lluc, diu, en motiu de l'exposició del 1902: distingue-se el círculo de Sant Lluc por el caràcter genuinamente catalán de las obras de sus socios, las cuales constituyen un conjunto de singular unidad moral. I aquí jo trobo que la paraula unitat moral té un especial significat, perquè sí que hi ha molts elements
que hem trobat en les dues ponències Marc d'aquesta jornada, el tema del paisatge, però sí, hem d'admetre que no és del tot clar quins serien aquests trets estilístics que es diferencien, n'hi ha, però no són tan diferencials, però sens dubte hi ha aquesta actitud diferent. Hi ha una voluntat explícita de tenir una actitud diferent. I novament, quan l'any 1903 canvien de seu, es traslladen, on abans hi havia el Quatre Gats, a la Casa Martí, dissenyada pel Puig i Cadafalc, per explicar el caràcter d'aquesta entitat que s'acaba de traslladar. La premsa ens explica: entre les entitats artístiques amb què compta Barcelona hi figura el Círcol de Sant Lluc, associació ben coneguda de les persones que es deleixen per la cultura artística del nostre poble. La cursiva és meva, novament, nostre poble català, o sigui que el nostre poble català, que ocupa un bon lloc entre les seves companyes, distingint-se sempre per la seva activitat i pel caràcter catalanesc que saben donar als seus socis a les exhibicions de les seves obres. Tancaria aquesta, la part, diguem, dedicada al modernisme, explicant que justament aquesta actitud, aquest posicionament compromès amb el país, va ser el que va permetre que molts dels socis de l'entitat, que havia començat en l'etapa del modernisme, de manera molt, molt natural, esdevinguessin els artistes claus del moviment que dona relleu al modernisme aquí a Catalunya, que és el noucentisme, un moviment artístic que tenia un component polític molt important. Els artistes durant el noucentisme, artistes intel·lectuals, són, diguem-ne, l'element clau per definir un veritable projecte de país català. I doncs entre els socis de Sant Lluc trobem Eugeni d'Ors, Pijuan, Feliu Elias, Torres Garcia, moltíssims artistes. Però per què ens trobem al servei del país? Perquè ja amb anterioritat, ja al seu naixement, tenien les característiques de l'artista compromès, diferent de l'artista bohemi. I veiem que Cabot Rovira, l'any 1895, molt abans, es definia d'una manera que podria ser una perfecta expressió de com ha de ser l'artista noucentista: bona voluntat, amor a l'estudi, constància, fent el treball, i a la vegada que sentiment artístic, molt sentit pràctic, des del moment que la seva principal preocupació és anar endavant i sumar forces. Aquesta idea d'una tasca, d'un paper dins de la societat. I aquesta actitud catalanista s'ha mantingut a Sant Lluc al llarg, almenys fins a la transició, i a l'article trobareu un munt de referències a episodis de catalanisme a Sant Lluc al llarg de les dècades. I aquí només vull deixar un comentari d'un molt jove, Joan Miró, que escrivint a un altre jove amic i consoci, l'Eric Cristòfor Ricard, parla de Sant Lluc i d'aquest caràcter catalanesc. I explica: cobreix-te hostetges els senzills sostres, senzills que hi faci són vells, de la casa que venera el nostre patró Sant Lluc i que és mare de tota una generació de vers artistes. Acollim-nos nosaltres, els joves, a l'entorn d'aquella imatge del Sagrat Cor que precedeix la sala i seguim valentment nostra tasca de renaixement artístic ben català, ben filla d'aquesta Catalunya tan xurrigada pels homes d'Ibèria. I bé, això, amb aquesta frase tanquem, i moltes gràcies a tothom. Com veieu, el Sant Lluc encara existeix, per tant, en alguna altra edició hi hem anat amb algun grup, i si voleu anar-hi, encara l'entitat existeix. Gràcies.